Tenim clar que l'objectiu en el 2017 és la revisió del Pla General, que puguem ja plantejar la palma dels propers 15 a 20 anys. És vera que la darrera revisió del Pla General se va fer l'any 98, ha passat quasi 20 anys. Els canvis legislatius i els canvis socioeconòmics que han patit la ciutat fa que aquesta revisió del Pla General sigui urgent, i avui el que hem plantejat és el procés de participació. Aquest ha de ser un procés ciutadà on implicarem entitats i experts i sobretot un calendari. La idea és que aquest procés de participació ciutadana duri del gener fins a l'abril i després, el que queda d'any, tinguem temps per fer aquesta proposta, amb aquesta recollida de dades, i ja a principis de 2018 aprovar aquest pla. Els objectius, una ciutat més justa, una ciutat més saludable, una ciutat més resilient, una ciutat més creativa i sobretot una ciutat més estimada.